carreteres túneis, la que jo vist en uns seus moments, pel carrer 3 Sant Lucas Suárez, pel Palafrugell, pel carrer 4 Pau Baile, pel Vell de Unió Elèctrica, pel 5 Aleix Torres, que fou el Club Barcelona. Això la sortida d'ell, prenen part diverses atletes de diverses categories, el que fa que és evidentment són de Maria Carramon, de la Vinyet Manresa. En Takashi Eto, del Japó, en 2008, que es diu a l'Àsia, Roger Martínez, que es diu a l'Àsia, Andrea Levy, el guanyador de la prova de les quatre masculines i dues femenines que començaran amb femenines. Pel carrer número 2 i es tira la Juli, pel carrer número 3, Jaime Martínez.